14 anys després d'arribar a la part superior de l'edifici situat a la Platja Llarga, aquesta setmana ha començat el desmuntatge del restaurant Tòfol de Mar, a l'espera de la sortida a concurs d'una nova concessió de l'espai. Fins que aquesta arribi, els propietaris del restaurant han acabat acceptant el tancament obligat per la Generalitat, propietària de l'espai, i aquest divendres retornaran les claus del local. Ho fan amb l'esperança que el govern català compleixi el seu compromís de convocar el més aviat possible el nou concurs, ja que ha assegurat als propietaris que aquest ja està del tot a punt. Des del Tòfol de Mar creuen que continuar oberts era una batalla perduda i asseguren que si el plec de condicions de la nova concessió és acceptable es tornaran a presentar per tornar a obrir. Nosaltres és un local que el vam agafar els anys que fa, que no hi havia ni portes, però bueno, nosaltres, entre altres coses, hem adoptat la postura aquesta perquè se'ns ha donat la paraula de que això es traurà a concurs immediatament. Llavors el que no volem ser és cap impediment perquè això no es faci com ells han dit que es farà. Mentrestant, el local situat a la part inferior de l'edifici, el restaurant Iot, manté la seva intenció d'obrir durant els caps de setmana fins que es convoqui el concurs, tot i les possibles sancions que es puguin derivar.